Sara! I no vull que digui res, d'acord? No merdem més les coses. Doncs surt a buscar-la. Esclar que l'estic buscant. Faig tot el que puc per buscar la nena, hòstia! La Sara no podia estar embarassada, perquè l'altre dia a la piscina em va demanar la compresa. Doncs llavors és morta. I veure-les passar, i veure-les venir, i viure més. Supongo que te imaginas por qué estamos aquí. Por la Sara Amat. Por tu amiga desaparecida. Has vist el petó que li ha fet l'alcalde de la meva dona? Sí. I també el que no ha fet el teu pare quan ha arribat a casa. Ja te'n vas, fill? Sí, és que encara m'he de preparar la motxilla. Au, va, sí, vinc amb tu. Què? No m'has vist mai en biquini? Sí. Tia, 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 tia! Et sembla guapa? Ets la noia més guapa que he conegut mai. No t'empinis, fill. Les persones que ens estimem molt no se'n van mai del nostre cor, tot i que se'n vagin molt lluny. No habéis sabido nada nuevo de vuestra amiga Sara. Estáis buscando su cuerpo, ¿no? De momento sigue siendo un caso de desaparición.